Prop d'un miler de persones s'han concentrat a la plaça del Mercadal per demanar la llibertat de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart el dia que fa 4 mesos que es troben en presó preventiva. Una manifestació que s'ha desenvolupat en paral·lel a les places dels ajuntaments d'arreu de Catalunya. Amb les llanternes enceses i els mòbils alçats, els manifestants han convertit de nou la llum en un símbol de lluita pacífica per exigir que surtin de Soto del Real. Ja hi tornem a ser i la qüestió és no defallir, que la gent no es rendeixi, que és el que volen, suposo, no? Que avui hi ha que ens tenen amb una roda com els hàmsters, perquè anem rodant i ens anem cansant, doncs la idea és de demostrar que ni que nosaltres no tinguem ni els recursos que tenen ells, ni els diners, ni la gent pagada per fer coses, seguim estant aquí protestant. Des de les entitats sobiranistes es mostren desconfiats que tant els Jordis com Oriol Junqueras i Joaquim Forn puguin sortir aviat de la presó i apunten directament al Tribunal de Drets Humans. Els tindran com hostatges fins que a Estrasburg no els hi digui que no eren culpables i els hagin de deixar anar, avergonyits. Però els tindran com hostatges. Els segrestadors mantenen sempre els seus hostatges fins a l'últim moment quan la policia els atrapa. Una opinió que també comparteixen alguns dels concentrats. En aquell moment són hostatges polítiques sense ninguna raó. Vull dir que ara, a més, és una qüestió que no m'atreveixo per dir quant de temps estaran, en tant que mentre estiguin en preventiu pues no se sabe lo que decidirá el juez, porque al fin y al cabo es el juez el que té y el fiscal los que tienen la paella por mani de tenir-se el temps que vulguin ells. Jo crec que ho estan retenint perquè ara ja són hostatges, no són presos polítics. Són presos polítics i hostatges al mateix temps. I crec que fins que Europa no s'hi posi una mica i a base de les lleis ho puguin dictaminar, crec que no sortiran. Com s'ha fet fins ara, l'ANC i Òmnium preveuen repetir la concentració el dia 16 de cada mes a les places dels ajuntaments, fins que es produeixi l'alliberament dels Jordis. Tot dependrà, diuen, de la voluntat i l'esma dels manifestants, que aquest divendres han assegurat que no defalliran.